En cada etapa de la seva història, el nostre hospital ha sabut transformar-se per respondre a les necessitats assistencials de la societat. El primer gran canvi va ser el naixement mateix de l'Hospital de la Santa Creu al segle XV. La seva creació, resultat de la fusió de 6 hospitals de l'antic Ajuntament i del capítol catedralici, va suposar una gran reestructuració sanitària en la Barcelona d'aquella època. En començar el segle XX, l'hospital torna a transformar-se per respondre amb idees noves a les necessitats d'una època diferent. Per fer-ho, es trasllada a un edifici d'arquitectura excepcional creat i organitzat segons els criteris assistencials del moment. Als pavellons de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau s'hi han desenvolupat projectes pioners, com la incorporació de la recerca científica a l'activitat hospitalària, el primer servei d'urgències d'Espanya o el naixement de la Universitat Autònoma de Barcelona. Avui, l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau és un hospital universitari integrat en la xarxa sanitària d'utilització pública, responsable de l'atenció especialitzada de 16 àrees bàsiques de salut i una població d'unes 450.000 persones. Gràcies a la seva excel·lent qualitat tècnica i professional, és hospital de referència en processos d'alta complexitat. A l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, 250 llicenciats hi cursen anualment la seva especialitat com a metges residents. És la seu de diversos centres de formació de pregrau i postgrau. L'hospital manté el seu compromís permanent amb la recerca bàsica i aplicada, tot desenvolupant projectes reconeguts internacionalment. En aquest recinte, trobem també altres institucions del món sanitari relacionades amb l'assistència, la recerca i la gestió i difusió del coneixement de les ciències de la salut. Però al segle XXI arriba amb noves necessitats assistencials, més coneixements i noves tecnologies. Una realitat a la qual no és possible respondre adequadament des dels nostres pavellons centenaris. Com en altres moments importants de la història d'aquest hospital, avui cal transformar-lo per continuar avançant i millorar. Per això, s'ha construït a la zona nord del recinte un nou edifici, projectat amb criteris assistencials actuals. És un edifici que permet millorar l'organització funcional de l'hospital, oferir més confort als pacients i als seus acompanyants, millorar els mitjans i l'entorn de treball dels seus professionals, afavorir la integració a la xarxa sanitària. És un canvi profund que té com a finalitat augmentar la qualitat dels serveis del nostre hospital. El nou edifici de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau integra tota la seva activitat assistencial en una única construcció formada per 5 blocs.
Les unitats i els serveis s'han agrupat funcionalment en 3 grans àrees assistencials. Àrea ambulatòria, situada als nivells superiors del bloc A. Àrea d'hospitalització, als nivells superiors dels blocs B, C, D i E. I l'àrea de diagnosi i de tractament, situada per sota dels blocs, ocupant tota la superfície de l'edifici. Aquest és el nucli tecnològic assistencial de l'hospital. Bloc quirúrgic. Equipat amb 18 quiròfans i 27 punts de reanimació postquirúrgica. Bloc obstètric. Amb 3 sales de part, 2 consultes i 5 sales polivalents. Una àrea intervencionista cardiològica. Àrea de crítics i semicrítics. Té 81 punts d'atenció en àrees diferenciades d'adults, infants i nadons. Urgències. Amb un total de 61 punts d'atenció. Disposa d'àrees d'espera i d'atenció pediàtrica diferenciades. S'hi accedeix directament des del carrer de Sant Quintí. Diagnosi per la imatge. Equipada amb tecnologia d'última generació. Té una àrea preferentment dedicada a urgències. Totes aquestes àrees i instal·lacions estan molt interrelacionades funcionalment. Situant-les al mateix nivell i amb comunicació directa, afavorim l'eficiència dels processos assistencials. Al nivell -2 hi ha les àrees de medicina nuclear, Oncologia radioteràpica, farmàcia, completament automatitzada, anatomia patològica, immunologia, bioquímica, laboratori d'hematologia, genètica, biologia molecular i microbiologia, que automatitzen i comparteixen els processos comuns. esterilització, igualment automatitzada i comunicada verticalment amb el bloc quirúrgic. Altres serveis de suport completen aquesta planta. Aquesta zona disposa de moll de càrrega i descàrrega. Àrea d'hospitalització. L'hospitalització del Nou Sant Pau se situa a les plantes superiors dels blocs B, C, D i E. A la planta 0 del bloc E hi ha l'àrea integrada d'oftalmologia, amb 3 quiròfans propis. L'hospitalització del Nou Sant Pau acull un total de 15 unitats d'hospitalització, la majoria de les quals són polivalents. Cada unitat ocupa una planta i té entre 16 i 25 habitacions, sala d'estar per acompanyants i una àrea d'infermeria amb diferents zones de treball. Són 275 habitacions exteriors i assolellades, amb capacitat per 520 llits d'hospitalització convencional. A aquesta àrea s'hi accedeix pel vestíbul principal des del carrer de Sant Quintí. Àrea ambulatòria. El bloc A acull la pràctica totalitat de l'activitat ambulatòria amb 202 sales per consultes i gabinets d'exploració distribuïdes en 3 plantes. El nivell 0 es dedica exclusivament a hospitals de dia, amb 106 punts d'atenció, xifra que gairebé duplica la capacitat de l'antic hospital. Aquest bloc es completa amb la zona d'extraccions, al costat del vestíbul, una cafeteria pública, una sala d'actes, aules docents, una sala de culte i una àrea administrativa. Els pacients accedeixen a aquest edifici des del carrer de Mas Casanovas. Així és com queda configurat el nou Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Un hospital que canvia d'un model arquitectònic de pavellons a un edifici integrat i organitzat en funció dels processos assistencials. Al seu costat, una nova construcció albergarà recerca, farmacologia clínica, epidemiologia i les àrees de direcció i administració. Finalment, amb la ubicació definitiva de psiquiatria i rehabilitació en un nou edifici, es completa aquest projecte. Els pavellons modernistes, patrimoni de la humanitat, seran restaurats. Formaran un campus de les ciències socials que acollirà institucions internacionals implicades en el desenvolupament de l'àrea mediterrània.
De manera simultània a la renovació arquitectònica i funcional, el Pla Estratègic de l'Hospital promou la innovació tecnològica i la implantació de nous sistemes d'organització i gestió. Uns sistemes que redueixen els temps de resposta, asseguren la fiabilitat de la informació i agiliten la gestió clínica. Així mateix, permeten l'intercanvi immediat de dades entre els professionals de l'hospital i amb altres centres assistencials. El nou hospital afavoreix el desenvolupament del treball en equip i els acords organitzatius entre les diferents àrees en un model de col·laboració transversal, menys jeràrquic i més funcional. Tot això contribueix a millorar la coordinació amb la xarxa d'atenció primària i sociosanitària, fet que facilita la continuïtat de l'assistència al pacient entre els diversos centres. Aquest és el nou edifici de l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Un projecte fet realitat, que millora els mitjans i l'entorn de treball dels seus professionals. Més confortable pels pacients i els seus acompanyants. Un hospital que desenvolupa la seva capacitat tecnològica i organitzativa amb nous equipaments i nous sistemes de gestió orientats al pacient. Que augmenta significativament la seva oferta ambulatòria i s'integra millor en la seva àrea de salut. És un canvi profund que li permet mantenir la seva trajectòria com a centre de referència, alhora que l'impulsa als nivells més alts de qualitat assistencial, docent i investigadora. Nou Hospital de la Santa Creu i Sant Pau. Un cop més, un canvi d'edifici marca l'inici d'una etapa nova en la història del nostre hospital. Una institució que renova avui el seu compromís amb la societat. Perquè a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau, el futur comença avui.